Reprenem el programa. Avui ja tenim, com vos havíem anunciat, a Manolo Molins, Casalla. El tenim entre nosaltres. I hola, Manolo, què tal? Un poquet agobiat per a plegar? Sí, sobretot això, perquè estic impossible avui, no sé què estava passant. Molt bé. Bueno, pues Manolo, fem una breu presentació. És complicat resumir en poques paraules el seu currículum. Però fes la breu, eh? Bueno, pues ell, primer, tenim que destacar que és soci de SICOM des del principi. Vull dir, per això diem que avui estem entre amics i amigues, que tots col·laboradors i socis. Ell, bueno, pues és més conegut sobretot com a dramaturg, com a autor de teatre. I, bueno, pues té, veureu després en la web, posarem el seu currículum, per tant no anem a perdre temps ahir, però destacar que, bueno, pues en distints premis, el Premi Pere Capellà de Teatre, el Premi Octubre de Teatre per Poder i Santedat, els Àngels de Sodoma, té el 2010 i la Generalitat Valenciana li va concedir el màxim, el Premi d'Honor de les Arts Escèniques, i dir que enguany ha tingut el Premi al Mèrit Cultural de l'Ajuntament de València 2023, per la qual cosa... Bueno, pues, jo tinc 35 premis. Per això crec que passem. Anem a passar. Vale. Bé, avui Manolo sobretot ve perquè en el 2019 ell publica un llibre i a més el porten a la Societat Coral Micalet, el porta al teatre, con direcció de Joan Peris i participació de l'equip de la companyia. Una obra que se diu El Moviment. El Moviment, d'alguna manera, posa en qüestió algo que mos està passant i que, bueno, pues que té que veure avui la píndola, heu sentit que era decepció, la paraula en valencià, i algo de lo que mos ha passat sobre l'avanç de l'extrema dreta i especialment com capten els joves. És realment, malauradament, rabiosament vigent. Conta-nos algo de per què t'impulsa ahir i el paper del professorat. En fi, ahir hi ha moltes coses. No, mira, a veure, he de corregir-te, ho sent molt, però he de corregir alguna cosa. Val, sí. Clar. Jo no vaig publicar el llibre el 2019. Ah. El Micalet i jo col·laborem. Ja hem col·laborat diverses voltes, sempre molt d'èxit i molt bé. I aleshores el Joan Peris me demana que fem, bueno, estem parlant i volem fer una cosa que tracta el problema dels joves i la captació i tots els elements que giren al voltant de, pues això, les sectes i les màfies, etc. Bueno, a partir d'ahí comencem a treballar. Per què es diu El Moviment? Bueno, en primer lloc hi ha una cosa que és biogràfica. Tanta Ximo Solano, que era l'actor que feia el professor, com perquè jo mateixa, ho va fer molt bonic, sí, que jo mateixa, doncs vam estar perseguits per l'Opus Dei. O sigui, l'Opus Dei ens perseguia, volia que fórem de la... Vamos, que foren de l'Opus Dei. Exactament. Ell va fugir de l'Opus Dei perquè va anar a un estatge. Jo vaig fugir de l'Opus Dei perquè vaig anar a confessar-me, me dia, has d'anar a confessar-te al Sant Joan de l'hospital, sí, on tenen ells la cosa. I allò no era una confessió, allò era un interrogatori, i jo em vaig espantar i dic, no, jo ja no torno més. Tot això eren molt jovenets, jo en aquest moment podia tindre 16-17 anys, màxim. Però com sempre ells van buscar, pues, això, gent intel·ligent, o gent, el que siga, el perfil que els interesse. Te puc dir que també vas patir això quan estudiava enginyeria industrial. Veus? I hasta que vas dir... Però vas veure 2001 o Odissea en l'espai gràcies a un col·legi major de l'Opus. Home, no sé si te va compensar. No vaig entrar. A mi no m'hauria compensat. Bé, vull dir que a partir d'ahir comencem a pensar, no? Comencem a pensar i comencem a... Entonces, per què El Moviment? El moviment del títol, jo crec que és molt interessant, el títol recull precisament el moviment, The Movement, de Steve Bannon. O sigui, nosaltres vam partir de Steve Bannon, que és l'home de Trump i és l'home de la dreta en tota Europa, no? I a més, aquest moviment té també una connotació que és el moviment nacional, franquisme pur. I això m'ha causat diverses sorpreses, perquè dins del text hi ha diversos intertextos que en el, després, ara quan se publica el llibre, apareixen, que són, per exemple, frases de Ramiro Ledesma i frases de José Antonio, que són els fundadors del feixisme en Espanya. Ningú ho va detectar. Per tant, vol dir que estem en un món dins dels suposats crítics, ¿vale?, que estem en un món d'ignorància, o de que ja ha passat tot i de que ja aquí no hi ha ningú problema. I quan és veritat,
utilitzat. Vale. Per tant, el moviment de Steve Bannon, ara ha aparegut un llibre molt interessant, que és el Vatican Gate, d'un periodista català que està treballant molts anys a Roma i que ha tingut molta intervenció també en el Vaticà, per tant té contactes i tal, que ara precisament l'operació que estan fent a banda de tota l'extrema dreta en Europa és precisament preparar el possible la defunció del papa francès, i aleshores col·locar un papa d'extrema dreta, tornar una altra vegada a un Joan Pau II aquell, no? Bé, això va ser l'arranc de tot. Bueno, i a partir d'ahí començarem a treballar. Després s'ha dit, i bueno, jo m'enrotlle, però sí, després s'ha dit que això és la ola. No, això no té res que veure amb la ola. El que passa que sempre estem acostumats a això, és a dir, en ser negre botifar. Sí, home, que és una escola, que és un institut, exacte, un professor. Exacte, és una escola, un institut, un professor, la lluita contra el feixisme, però no té absolutament res a veure. En primer lloc, l'experiència de la ola se basa en l'experiment de Palo Alto de l'any 67. En aquella època, l'experiment que fa el professor de Palo Alto és precisament contra la guerra de Vietnam, etcètera, etcètera. En aquest moment la situació és absolutament distinta. Teòricament ja s'ha acabat la Guerra Freda, teòricament ara està en auge tot el tema del feminisme. Ells combaten unes realitats que són absolutament diferents. Per tant, la temàtica ja no pot ser la mateixa. En segon lloc, hi ha un tema molt interessant, i és que la pel·lícula manipula l'experiment de Palo Alto. Per què? La pel·lícula, si l'heu vist, és un professor que és un home que no s'entén en la dona, que no s'entén en ningú i que té un afany de protagonisme brutal. Vale, ell monta tot el tinglado i quan s'acaba, claro, el problema és eixe director. El professor ha sigut l'únic i els xiquets queden tots alliberats de la seva possible responsabilitat. Des del meu punt de vista, la trampa està en que el director de nivell, bueno, de la ola, el que fa és exculpar al poble alemany de la follia de Hitler. I aleshores què passa? Eixe professor d'alguna manera representa a Hitler, és a dir, això és que enganya els xiquets, enganya tot, que no té dona, que no s'aclareix a ningú, que és un frustrat, perquè en efecte Hitler ja saben que era un frustrat, era un pintor frustrat, etc. I aquí és tot el contrari. El meu professor és un home tranquil, és un home que s'entén molt bé en la dona, és un home que està vocacionalment dedicat a la ensenyament. I per tant, ell el que planteja és un experiment a partir també d'un esquema completament distint del de la, que és a partir de la caverna de Plató. I aleshores diu, bueno, hem eixit de la caverna, no hem eixit de la caverna. I ell pensa que de la mateixa manera que ell va eixir de les garres, de les urpes d'aquella secta religiosa, que els xiquets també se plantaran. La sorpresa és que no. La sorpresa és que veu que hi ha una passivitat i que els agrada ser protagonistes. Claro, ell és molt hàbil també perquè va buscant els líders, no? I es va liderant i va creant, com diu molt bé en el pròleg de l'obra que ara es publica per Editorial Onada, el Ramon Bacardit, que és un professor i amic de Barcelona, no? Ell diu, claro, on està la clau de l'obra? La clau de l'obra està en que aquest senyor està buscant líders i els fa creure que són els grans líders. Claro, si això ho creuen de tal manera que al final no tenen possibilitat de resposta. I claro, la responsabilitat aquí ja no és només del professor, és també dels xiquets. I el mateix professor al final reconeix, o sigui, una espècie d'anagnòrisi, com en la tragèdia grega, al final ell reconeix que, bueno, que probablement s'ha equivocat. Per què? Perquè la seva experiència personal de quan ell era jovenent ja no val a estos xiquets que tenen un altre tipus d'experiència. Per tant, ell reconeix i al final acaba, que a mi m'agrada molt, encara que, com és normal, al final el director i jo no ens vam posar massa d'acord, tot estava com estava escrit, però al final el Joan, per això són coses normals, el Joan, per raó de l'espectacle, va tirar per un camí que no era el final que apareix en la meva obra. De fet, alguns, ja saps que tinc molt d'èxit, i alguns espectadors me diuen, és que al final pareix que sigui una altra funció. Diu, bueno, no passa res, escolta, si es passa... I quin és el teu... El meu final és que, claro, arriba un moment que jo només hi ha una xiqueta que és la Lúcida, ¿vale? Només hi ha una xiqueta que
que té unes altres plantejaments distints, que llig, per exemple, un llibre que és molt interessant, d'una italiana, com fer-se feixista sense nomenar-ho, no? I és curiós perquè vingueren amics de l'autora d'aquest llibre, amics italians, amics meus, el Paolo Rigobon, que es treballa a la Universitat de Venècia, i alguns altres més. Vingueren a veure, els va encantar, perquè tenien aquí un congrés o no sé què, i vingueren a veure-ho. I bueno, vull dir que el final meu és diferent, perquè ara ell se n'adona de que com és d'això. Ell té una conversa amb la dona. Ahí anem, a veure, com és d'això, vale, i passar-lo a la realitat actual, perquè se mos acaba el temps. No, o sea, la realitat actual és la que hi ha. O sea, durant tota la funció, la realitat actual està veient-se, a partir sempre de la caverna. No, com s'acaba? Jo crec que això és un tema molt interessant, perquè al final ell ja no sap què fer. Aleshores la dona li diu, escolta, que està generant violència, que estos tios han atacat un centre de menors acompanyats, que han atacat a una parelleta d'homosexuals a la porta de l'institut. O sigui, que s'està generant molta violència. Tu volies controlar-ho, però això se te'n va de les mans. I està així tot el contrari del que tu pensaves. Perquè això és un dels grans problemes que fem, en l'ensenyament. Realment l'ensenyament respon a lo que estem... És complicat, és molt complicat. De fet, i una pregunta que faig també és com és possible que, diguem, els nous líders del feixisme espanyol, Abascal, en fi, tota aquesta gent, han nascut després de la mort de Franco. Tenen 40, 40 i pocs anys. O sigui, són gent molt jove. Què ha passat aquí? Per tant, ahir hi ha un fall. Bueno, com acaba la funció? Ell, aleshores, la xiqueta li diu, escolta, ha d'estar acabant l'experiment. Això no té ningú sentit. I ell diu, vale, com acaba? I l'acaba com ell comença. Reuneix a tots els alumnes en el esportiu, on se fa l'esport, no me'n recordo com se diu. El gimnàs, sí. Reuneix a tots els alumnes i comença a jugar ell a convertir-se en Chaplin. I ell s'està jugant en Chaplin, la boleta del món, i està fent el discurs de Chaplin del gran dictador, el discurs final. Vale? I, claro, els xavals se queden tots absolutament sorpresos i els diu, escolteu, que no hi ha cap moviment, que tot això ha sigut una invenció que jo he fet per a que vosaltres tal. I ells diuen, ens has enganyat. Bueno, els xavals responen molt. I ell diu, vale, sí, però jo també esperava que vosaltres no fóreu tan passius. I per què heu sigut tan passius? Bueno, a partir d'ahir comença tot això i al final l'obra acaba en que tots se converteixen en Chaplin. I al final tots els 6 alumnes més el professor van jugant en la pilota i fent Chaplin. Bueno, que és un final de comèdia, que no és exactament el final que es feia, sí que era un final quasi de tragèdia. Però bueno, el problema és això, el problema és com eduquem... I com aplicaries això a aquesta situació que ens està passant, que no sols és en Espanya, perquè clar, tota Europa, Itàlia, en fi, França con Le Pen... Com penses que quina recomanació o quina reflexió podries fer? Home, ahir la recomanació i la reflexió... Bueno, jo en el croquis de l'obra dic, el professor penalista es tracta doncs d'una proposta teatral jove, crítica, divertida, que ens fa pensar. Vale, què pensem? Hem eixit de la caverna platònica per mirar el sol o encara ens movem entre les seues ombres? El problema és aquest. I aleshores, com s'aplica? Home, és que al principi de tot hi ha un documental en què apareixen tots aquests personatges i apareix també una cosa que en fi, moltes associacions catòliques han demanat que Franco sigui declarat sant. Recordeu-ho, fa 2 o 3 anys. Sí. I, claro, els xiquets comencen a qüestionar-se i, claro, si un sant és un element, un personatge exemplar que l'Iglesia proposa, que passa entorn, o el que diu un xavalet, bueno, aleshores, que perquè tots hem de ser francos per poder ser exemplars. Bé, l'obra analitza perfectament el perquè de tots aquests moviments, la inseguretat que estan també creant, les crisis econòmiques, etcètera, etcètera, no? O sigui, jo no voldria ara entrar, però vull dir que tot això està en l'obra perfectament explicat i, per tant, tot això crea una inseguretat. Després hi ha una cosa molt terrible, molt terrible, molt terrible que està passant, i és que precisament la suposada classe obrera és la que està mantenint, precisament, el que ha passat. Bueno. Aquí ha passat. Ahir hi havia un article en Público, sí, on un senyor catedràtic i tal es preguntava com és possible que els jubilats que han augmentat la pensió en un 8% voten a l'extrema dreta, voten a Pascal o PP, que estan dient que s'acabe això. Sí, avui ha circulat també alguna una qüestió que diu recomanacions per a la campanya de Pedro Sánchez, que diga
No, voteu estos que pues van a llevar el salari mínim interprofessional, van a baixar la pensió, sí, van sí, a... Sí, sí. Que... No, i jo penso que hi ha dos elements importants. El primer element és la incultura. És a dir, per això en l'obra s'insistís molt. La incultura en el sentit de dir, bueno, no saben els referents, no coneixen res, però això està passant ara. La gent no llitja. ¿Vale? Claro. Sí que és estar en la pantalla ja... Jo fa anys vaig fer un treball per a un xarxa, un moviment teatral de Barcelona i tal, i es plantejava el problema de la pantalla. Em van dir de tot. Ara estan dient tots, perquè claro, tothom se queda penjat de la pantalla i la pantalla està al fake news, està les mentides, etcètera, en fi, tot això. I... Tenim que acabar, Manolo. Me pregunten algun oient si l'obra se reposa, de l'obra de teatre se reposa, i el llibre, si pots donar l'editorial, has dit per de passada, perquè se volen comprar. Sí, a veure, l'editorial és Onada, Onada Edicions, ¿vale? Que és una editorial d'ací de Prou de Castelló. ¿Vale? Onada Edicions és on està el moviment. Apareix en una col·lecció de literatura més o menys juvenil. I el títol, sabeu que és el moviment i autor, sí, Manuel Molins. Això està clar. Vale. Primera qüestió. Segona qüestió, a veure què m'has dit. L'obra de teatre, pregunten a algú, bueno, si se reposa en algun moment. Això és curiós, perquè el meu amic Patricio Rigobon, els d'Itàlia, tots aquests, m'han dit, escolta, ara hauríeu de reposar-la. Problemes que hi ha, i això, encara que me faci una miqueta llarg i que me perdoni el que me continue, doncs és fonamental. Per què no sé si se podrà reposar. El dijous jo he quedat amb el Joan Peris, i crec que no se podrà reposar, primera, perquè són 7 actors. 7 actors és un pressupost car. Complicat. Donava peu a actors molt joves. Sí, no, que era l'edat d'ells. Els actors, quan es vam triar, tenien l'edat dels personatges. Molt bé. Que això era ideal. Perquè tenien també aquesta cosa una miqueta naïf, també, no? I donava la sensació real de tot això. Bueno, primera qüestió. I segona qüestió és que jo no he parat de demanar a Compromís, i he de dir-ho clarament, no he parat de demanar que se declarara el teatre de Micalet com Vic, com un bé d'interès cultural. No m'han fet ni puto cas. Han declarat el València Club de Futbol bé d'interès cultural i el teatre de Micalet no. I tercera qüestió, que ho fa més difícil encara, i és que sabem que PP i Vox han estat en les Corts preguntant per què se donava una ajuda al Teatre Micalet. El Teatre Micalet se presenta a les ajudes com se presenten tots. Concurrència competitiva. Vale. Però ells argumentaven, com sempre, que claro, és un teatre que se fa només en català, per tant és catalanista, i que està al servei de la burgesia catalana. O sea, la follia ja és increïble. És a dir, tot és la pura ignorància. I també un quart element que jo veig que influeix molt en tot el que ha passat, que també s'ha assenyalat prou, és què veu la gent de televisió. La gent se passa 3-4 hores diàries mirant la televisió, com a mínim, ¿vale? De mitjana. I què mira? Bàsicament, Telecinco, i ja saps com està Telecinco. Antena 3, i ja saps com està Antena 3. La Sexta, depèn, però con el Antonio García Ferreres també sabem qui és. Per tant, claro, són tot un conjunt d'elements. I a l'atracó que se peguen la gent jove que no veu la tele, sinó que veu Netflix, ve no sé què, o ve YouTube o TikTok, etc. Sí, tenim que acabar així, Manolo. Moltíssimes gràcies per vindre, i bueno, pues continuarem xerrant d'aquestes coses. D'acord.